Bones, sóc l'Esteve Rovira i avui toca exercicis de braços. Avui farem una sèrie d'exercicis senzills, però que utilitzarem una mica de pes. Pot ser entre 1, 2 i 3 quilos. D'acord? Són exercicis senzills de 20 segons que repetirem dues vegades. M'acompanyes? Anem-hi! Thank you.
I subscriu't al canal. Ens veiem a la propera. Adeu.
Thank you.